Hola, bon dia. Com podem veure a les següents imatges, aquesta setmana hem tingut a les costes de Catalunya una mar bastant picada, amb unes onades d'uns 3-4 metres, que han provocat també algunes inundacions, com per exemple a Torredembarra, al Tarragonès. També a cotes elevades, com a la Molina, hem tingut precipitacions de neu, però això no és tot perquè també hem tingut, com per exemple a la comarca del Segarra, un arc de Sant Martí. També els cabals dels rius pujaran degut a les precipitacions abundants que es donaran durant aquests dies. En aquesta imatge podem veure el radar de precipitacions, que com ja hem dit, primer començarà per la costa, anirà sent bastant fort i després anirà endinsant-se cap a dins per les zones del nord-est, que seran unes precipitacions bastant contundents, igual que a les Terres de l'Ebre. Com ja he dit abans, aquí podem veure l'acumulació de precipitacions que s'han donat, per exemple, a l'estació dels Ports, a les Terres de l'Ebre, que són uns 251 mil·límetres, i també podem veure les precipitacions que s'han donat a les zones del nord-est, que són uns 100 mil·límetres més o menys. Aquí tenim la imatge del Meteosat, que podem veure com s'està formant una borrasca que donarà lloc a precipitacions bastant abundants a Espanya i a zones de Catalunya. Com ja he dit abans, aquí veiem les precipitacions que es donaran el diumenge 22 de març per la matinada. Com ja he dit, al nord-est seran precipitacions bastant abundants, a la costa tindrem onades d'uns 3, 4, 5 metres i a les Terres de l'Ebre veurem precipitacions també bastant abundants, amb unes temperatures més o menys baixes. Quan passi a la tarda trobarem com les pluges es reactiven a les zones també del nord-est i tindrem algunes precipitacions de neu a les zones dels Pirineus. Aquí veiem els avisos per acumulació. Veiem per aquí, per la zona de la costa de Catalunya, com ja hem dit, que tenen avisos moderats, igual que a la zona nord-est i a les Terres de l'Ebre. Aquí veiem el transcurs de dilluns fins a dimecres de les precipitacions a Catalunya. Aquí, el dilluns, veiem com hi ha bastantes precipitacions durant tot el dia, però quan passem a dimarts veiem que les precipitacions baixen. És com es relaxen una mica, per dir-ho així. Aleshores, quan passem al dimecres, ja veiem com les precipitacions comencen a tornar-se a reactivar. Aquí podem veure una línia de temperatura que va ascendint fins al dimarts i el dimecres fa una baixada de temperatura. Això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.